Hola, bon dia. Soc la Núria Gómez, de la Cambra de Comerç de Barcelona. Estem a punt de començar el webinar d'avui, que parlarem sobre el teletreball segur en temps d'incertesa. És un dels temes que crec que a molts de vosaltres us preocupa i entenc que és una necessitat que tenim avui en dia. Soc la Núria Gómez de la Cambra de Comerç de Barcelona, estic al Departament de Serveis Tecnològics i el nostre objectiu com a Departament de Serveis Tecnològics és apropar la tecnologia a les empreses. Per això ens recolzem amb empreses de reconegut prestigi amb aspectes tecnològics. Com bé sabeu, des de la Cambra i des que va començar tota aquesta etapa que estem passant amb la Covid, des de la Cambra estem impulsant diferents projectes. En aquests moments, ja sabeu que hem fet molts, i en aquests moments el nostre objectiu és que cap empresa tanqui. Qualsevol dubte, consulta que pugueu tenir o que us pugui sorgir, sisplau, no dubteu en consultar amb la Cambra de Comerç de Barcelona, la qual intentarà donar-vos tot el suport i tota l'ajuda possible. Des del Departament de Serveis Tecnològics, com ja us he dit, els objectius és apropar la tecnologia. És per això que disposem d'una pàgina web que és cambradigital.com. En aquesta pàgina web trobareu informació sobre tecnologia i si esteu interessats en estar actualitzats de tot el que va passant en aquest sector, que com hem pogut comprovar en aquests temps, evoluciona d'una manera molt ràpida, us podeu subscriure al newsletter. Dintre de la pàgina web cambradigital.com trobareu el nostre newsletter i us podeu subscriure. Molt bé. Jo, per part meva, donar-vos les gràcies. Ara us presentaré els ponents d'avui i l'única cosa, comentar-vos com desenvoluparem aquest webinar. Primer faran la presentació i al final farem un torn obert de preguntes. Per tant, us agrairia que féssiu servir hi ha dos, un xat i una de preguntes. Us agrairia que ho féssiu a través de les preguntes, per un tema de gestió, si us va bé i si no teniu cap inconvenient. Molt bé, doncs per part meva, en primer lloc, voldria donar les gràcies a la Maria Torra de Dracma. Bon dia, Maria. Ella us explicarà amb molt de detall tot el tema de les ciberassegurances, una paraula que està de moda en aquests moments. I per una altra banda tenim el Carles Flamaric i Castells, que és el CEO de Lightgates, que és una empresa que es dedica a temes de ciberseguretat. Per part meva ja us dono pas a vosaltres, Carles, Maria, i només comentar això, que qualsevol les preguntes les farem al final i si durant el camí voleu començar a escriure ja ho podeu fer, les anirem gestionant. Molt bé, endavant, gràcies. Gràcies, Núria. Maria, tot teu. Tant se val. Bon dia a tothom. Estem aquí perquè pensem que el tema que tocarem és un tema realment punyent, molt important, necessari. Falta molta formació per poder estar preparats davant de les circumstàncies en què ens estan envoltant. I tenim un expert en ciberseguretat, que és en Carles Flamaric, que us explicarà tecnològicament les vies de poder accedir a una prevenció i a una protecció. I per la meva part, jo soc titular d'una corredoria d'assegurances que darrerament, ja fa més de 2 anys, que estem molt especialitzats en la ciberassegurança. Crec que és un ram d'assegurances desconegut i que és propi dels moments en què sapigueu què és el que cobreix, quines garanties dona i com us pot protegir financerament davant de la ciberdelinqüència que existeix. Carles, el teu torn. Molt bé. Bon dia, Maria, bon dia, Núria i tots els assistents. Gràcies a la Cambra de Comerç per donar-nos aquesta oportunitat. I començaríem amb una breu presentació i al mig de la presentació us passarem un vídeo. Per què us passarem un vídeo? Perquè és una petita filmació simulada del que és un atac de ciberseguretat. Molt sovint, quan nosaltres expliquem el que representa els atacs digitals, a la gent li costa entendre-ho.
i també li costa entendre que s'han de ciberprotegir i han de fer una assegurança, perquè al final tot això no es veu. Per tant, intentarem avui explicar-ho en paraules, però també amb aquest petit vídeo. Si em permeteu, us passem primer aquesta presentació i després el vídeo. Comparteixo la presentació. Molt bé. Abans que res, donar les gràcies a la Cambra de Comerç per haver entès i per participar de que és una necessitat protegir-se davant dels atacs que pugui haver-hi en ciberseguretat, perquè realment això representa un gran risc per la continuïtat de les empreses. Com ara molt bé explicava la Núria, tenim el Covid i tenim la crisi que això pot comportar, però és que n'hi ha una altra darrere, que és la crisi de la ciberseguretat. Si realment una empresa no pot posar-se en marxa o cau precisament perquè li han robat les dades, ho tindrà molt difícil per poder continuar. Com bé explicava abans la Maria, ja ha explicat el que és Drachma, que és una corredora d'assegurances, i nosaltres, la ITAIS, és una consultora de transformació digital i ens dediquem a això, a ciberseguretat. Què és important en el món de les dades? Tenir-les i no perdre-les. Allò que sempre s'ha dit, la informació és poder. Per tant, avui en dia els actius d'una empresa no estan tant amb la seva infraestructura, la seva maquinària, qui en tingui sí, evidentment, però sobretot també estan les dades, que és un bé immaterial que a vegades no li donem prou valor. Les dades de l'empresa són claus, s'han de protegir i són també les dades personals. Quantes dades personals nosaltres guardem, quantes dades confidencials econòmiques, dades personals mèdiques, imagineu-vos, la gent que es dediqui en l'àmbit mèdic com ha de protegir tot això i els àmbits socials. Per tant, hem de ser molt curosos, ja no perquè ho digui el GPRD, que és la llei que ens obliga i ens sanciona si perdem aquestes dades, sinó perquè podem posar en risc la integritat de moltes persones. Abans de passar a l'explicació més tècnica, i abans us he presentat en Joel Araujo, que és el CTO de la ITAIS, abans de passar a aquesta explicació més tècnica, us passarem un vídeo perquè entengueu la importància de les dades. Per dir que retinguéssiu aquesta transparència de la importància de les dades, del valor que té, però també d'aquest vídeo. Quan el passem, repassarem algun dels conceptes que han explicat i que realment són claus. Un segon, posem en marxa el vídeo. Que no el trobo. Que és el que passa amb les presentacions, normalment, que hi ha un moment que no trobes el que busques. A veure. Doncs que bé. Espera. Surt o surt? Ara aquí. Molt bé. Suposo que l'esteu veient. Són 5 minutets. Crec que us agrada. Las ovejas nunca se dan cuenta de la presencia del lobo hasta que es demasiado tarde. Entonces hacen exactamente lo que el lobo espera. Chocan entre ellas, se caen, se convierten en su cena. Hora de comer. No tienen ni idea de que he usado mi teléfono para piratear el sistema operativo de esa impresora. Claro, ¿cómo iban a saberlo? Ni una sola de estas impresoras tiene incorporada una protección contra malwares. Ahora, mientras todos están ocupados viendo el regalito que les he dejado en el panel de control. Mirad la pantalla. Puedo interceptar todos sus trabajos de impresión hasta que encuentre la información que busco. Anda, hoy es el cumpleaños de alguien. Perfecto. Lo realmente bueno está arriba. El tipo de cosa que podría destruir cualquier sueño de futuro que pueda tener esta gran institución financiera.
encantan las fiestas de oficina. Todo el mundo parece tan feliz. Especialmente Janice. Gracias. Pensaba que todos se olvidarían de su cumpleaños. Venga. ¡Felicidades! Yo no. Mira, Janice, acabas de recibir un email. ¿Qué es eso? ¿Un vale regalo de tu spa favorito para celebrar el gran día? ¡Qué detalle! Ahora solo tienes que imprimirlo. Vamos, Janice, que es real. Imprímelo ya. Venga, que todos sabemos cómo te gusta que te manoseen los pies. Eso es. Ahora tengo acceso a todos los ordenadores en red. ¿Qué? ¿Cómo lo he hecho? Bien, pues ninguna de las impresoras supervisa automáticamente las amenazas, así que ese vale regalo que le acabo de mandar a Janice para que lo imprima escondía mi malware en la secuencia de impresión, eludiendo la seguridad de la empresa. Lo que significa que ahora puedo utilizar la impresora para saltar el firewall y, sorpresa, acceder a todos los datos sin cifrar y enviármelos a mí mismo. Sé que parece un lío, pero en realidad es muy sencillo. Como esta gente no automatiza la supervisión de seguridad, no solo puedo ver cada documento que se imprime aquí, sino que además puedo ver todos los tesoros que esconden sus ordenadores. Ahora sí que es una fiesta. Mañana es un gran día para esta empresa. Parece que tienen una presentación confidencial con su cliente más importante sobre una oferta de acciones privada. Espero que todos duerman bien. Lo van a necesitar. Es curioso cuántas cosas deja la gente en la oficina, ¿eh? Es como si quisieran que les robase su información personal. Soy el señor vicepresidente de bla, bla, bla y acaban de arruinarme la vida. Esta gente no tiene ni idea de que cuando vengan mañana a trabajar, no solo me habré apropiado de sus identidades personales, sino que además tendré en mis manos la información financiera más delicada de sus clientes. Lo irónico es que seguramente se hayan gastado un dineral en la seguridad de la red y los servidores. Pero como nadie se ha molestado en activar un sistema de defensa para la BIOS en ninguno de estos ordenadores, mi malware tiene total libertad para hacer lo que quiera. ¡Hola! A eso lo llamo yo una metáfora. Sí, señor. En esta reunión hay mucho en juego. Hasta se podría decir que el futuro de ambas empresas. Tenía un plan elaboradísimo para colarme en la videoconferencia, pero resulta que al final ni me ha hecho falta. ¿Ves a este tipo que tengo detrás? Este que parece estar muerto de miedo. Pues estaba tan nervioso que se le olvidó recoger de la impresora la parte más importante de su presentación. Así que ahora está aquí, esperando a que cualquiera con malas intenciones la coja y la comparta con alguien como yo. Dado que este bicho no dispone de una autenticación de usuario, es fácil que no se recojan trabajos de impresión como estos. Bingo. Primero, conseguí el control de las impresoras, después el de la red, luego el de los datos. Y ahora, esto. Los detalles más jugosos de una adquisición importante. Normal que quisieran mantenerlo en secreto, eso sumado a todo lo demás que he robado de este sitio. A esta gente le espera un día muy duro. La verdad es que no tengo nada en contra de ellos. Parecen buenas personas, pero no viene al caso. ¿Y por qué estoy revelando uno de los secretos más importantes del mundo financiero? Porque puedo. Y quién sabe, quizá la próxima vez vaya por los tuyos. Bé, ja ho heu vist. Potser la propera vegada són els vostres secrets. Com funciona el món de la ciberseguretat o la ciberintel·ligència? Ho ha explicat molt bé el Christian Slater, perquè puc. Perquè és
gent que és capaç de trobar les nostres vulnerabilitats. Cap xarxa és perfecta, per més que tinguem moltíssima gent preparada i molt material, perquè al final el software canvia, les màquines canvien i no sempre és fàcil tenir-ho tot homogenitzat. Hi ha canvis continus, nosaltres cada dia rebem actualitzacions de molts dels softwares que es fan servir, parxes que no s'han aplicat i com més gran és la companyia o la xarxa, més complex és tenir-ho tot el dia. Per tant, cal un equip dedicat de ciberseguretat. Penseu que ell diu una cosa molt important. Diu, tota aquesta gent que està preparant tota aquesta adquisició i tot això, diu, jo no es conec de res. Potser són bona gent, però és que a ell tant li fa. Puc fer-ho. I com ho fa? Fixeu-vos, parla de la Janice, d'aquesta senyora, que diu, bueno, tots sabem que t'agrada que et facin massatges als peus, de la Janice, no? I per què això? Perquè segurament aquesta senyora ho està posant a les seves xarxes socials. Per tant, la ciberseguretat no només és telecomunicacions, informàtica, software, màquines i línies de comunicacions. També és quin tipus de vida portem. També és com fem que les xarxes socials expliquin tot el que estem fent. Sembla mentida com la gent fa servir Instagram per sortir mig despullada o com la gent explica la seva vida, les vacances que fa, el cotxe que s'ha canviat, en el Facebook i posa les fotos de casa seva. Bé, prudència, sentit comú, no cal explicar-ho tot. Perquè tinguem xarxes socials, no cal ser un descuidat i explicar tot el que fem a la vida. A ningú li interessa. Si nosaltres estem dient que estem passant unes vacances, no sé, ara perquè aquest any serà una mica més difícil fer-les, no? Però estem explicant que estem en un xalet de, no se m'ocorre res, jo què sé, de Brasil. Primer, estem explicant que tenim diners. Segona, que durant aquests dies no estem a casa. I, per tant, estem ajudant els lladres a que puguin entrar. Què fa el Christian Slater? Sap que li agrada que facin massatges i què ens està explicant que està fent? El que es diu un phishing. El phishing, que ara està molt més de moda, és fer servir el mail per enviar-te des d'una adreça que pot semblar coneguda i suplantar aquella adreça i enviar-te un link o una imatge o una foto, que és el cas aquest, que li diu, mira, aquesta promoció de l'espa que t'agrada. A dintre d'aquesta fotografia, o dins un link o dins del mateix mail, hi ha el malware. Hi ha un codi maliciós que el que fa és penetrar dins d'aquestes xarxes. Molt sovint això que ens poden fer amb un phishing és enviar-nos un link on digui, mira, escolta, necessitem renovar les teves claus d'accés. Normalment la gent ja està una mica més protegida, però nosaltres en la vida professional encara ens trobem gent que li ha passat això. I dius, per què has clicat aquí? Bueno, perquè com que m'ho van demanar, i ens ha passat el cas d'alguna persona, bueno, no diré els noms ni molt menys, no? Però és que vaig trobar el mail en l'spam i volia veure què hi havia. Bueno, doncs si estan a la carpeta de spam, per què cliques en el mail aquell, en el link aquell? Doncs això passa cada moment. I per tant, hem de ser molt conscients d'on ens ve, o sigui, no estem parlant de tecnologia, estem parlant de prudència, d'on ens ve aquell mail, si és una adreça coneguda, si no ho és. No costa res agafar el telèfon. Sabeu, els mòbils serveixen per moltes coses, però també per trucar. I és una tècnica fàcil agafar, trucar per telèfon i dir, escolta, m'has enviat aquest mail que és estrany. Si t'envia una persona coneguda un mail estrany demanant-te els comptes del banc, per què li interessa aquests segons meus comptes del banc, no? Doncs, escolta, per què m'ho demanes això? Mira, és que és del tema. Vale, perfecte. Però si no, potser és que t'han suplantat. És molt fàcil. Hi ha maneres tècnicament d'evitar-ho. Per això necessites ja professionals que ho fem. Però has de ser prudent. Què passa quan aquesta senyora clica en aquesta fotografia i ha accedit dins la xarxa? I, per tant, a partir d'aquí ja estàs vengut. Molta gent no és conscient que ja li han entrat. Molt sovint també aquests malwares que el que fan és encriptar els servidors de l'empresa porten mesos a dins. No passa d'un dia per l'altre. Un atac de ciberseguretat, un atac de ciberdelinqüents no es fa d'un dia per l'altre. Això no és com les pel·lícules, que entra un nen, pica, mira, ja he entrat, no? No es fa així.
es treballa a la dark web, es miren els accessos en xarxes socials, es miren les vulnerabilitats, es va fent proves, es van enviant mails fins que algú pica. Normalment, a vegades, no té per què enviar-se el mail amb el director propietari de l'empresa. Es pot enviar a la resta de gent o a la secretaria, que és el més fàcil. Per què? Normalment, qui parla? Els propietaris de l'empresa, amb la secretaria que tinguin. I, per tant, segurament aquella persona sap tant o més que el propi director. I per tant, per allà poden haver els forats de seguretat. Es fa servir molt el coco, amb això. No xifren les dades. Parla aquí de l'antivirus. Nosaltres ens trobem molt sovint que hi ha empreses que et sorprendria, però sí, la gent té més o menys clar que ha de muntar un antivirus en els seus portàtils o els seus PCs. Però hi ha moltes empreses que no són conscients que han de muntar un antivirus que no és el mateix en el servidor de correu. És una altra cosa, és un altre tipus d'antivirus. I a vegades quan expliques això et diuen no, però si això no ho fa ningú. No, és que això s'ha de fer. Les coses canvien. Fa 2 anys no feia falta, avui en dia sí, perquè és un dels camins on normalment la majoria dels atacs comencen pel correu. Per tant, sentit comú, prudència, no creure en els mails que et puguin enviar que no siguin coneguts, estar preparats, tenir la monitorització. Ell explicava aquí, diu, aquesta empresa no té monitoritzat, no sé com ho deia exactament, la seguretat. Això que veieu aquí darrere és un sistema de monitorització, que el que fa és anar veient a cada moment què està passant a la xarxa dels clients. Perquè quan passi alguna cosa, que pot passar? És a dir, la seguretat al 100% és impossible. Per tant, si passa alguna cosa, puguis reaccionar ràpidament. Veieu que hi ha quadrets de dalt que indica el que està passant. Això ens avisa, hi ha alertes i saps ben bé què pots fer. Encara que sigui aturar un dels servidors. Una empresa mínimament amb un tamany mitjà ha de tenir aquest control de saber què està passant, tenir els sistemes actualitzats cada dia. I, per tant, requereix que hi hagi gent que es passi 24/7 vigilant tot aquest entorn. Són moltes coses, molts conceptes, que ara aquí el CTO de l'empresa, en Joel, us explicarà més en detall. Però aquest és un vídeo que ja us passarem l'enllaç també, que pugueu fer-lo servir o que pugueu repassar perquè explica molts dels conceptes. I creiem que val la pena, per això, està d'una manera novel·lada, però és que explica molt bé tot el que pot passar dins l'entorn d'una empresa. I jo, sense més, torno a la presentació. Un moment. Vinga. Ja està? No. Li costa enganxar-li això? No és això. Aquesta? No, no és aquesta. Això, vale. Vinga. A vegades costa trobar-ho. Abans de passar la paraula, només algunes notícies que han sortit, d'empreses conegudes. Des de Prosegur, a Everis, Prisa, que és la cadena SER. Últimament m'ha passat també aquesta empresa que era EasyJet, també els hi van volar les dades. Penseu que volar les dades als clients vol dir que t'han volat les dades de la targeta de crèdit. Per tant, s'ha de ser molt conscient del que s'ha de protegir en casos com aquest. 3 preguntes perquè tingueu molt clar què és el que heu de tenir en compte. Penseu-hi. Ja us passarem també la presentació. Li passo la paraula amb el Joel Aragó. Gràcies, Carles. Bon dia a tothom. Bon dia, Maria. Ara us explicaré una part més pràctica que podeu ja començar a utilitzar. I bé, començo. Sabem que les dades és l'actiu principal, més important que té una organització o empresa. Sabem de qui l'hem de defensar, ho hem vist, dels ciberdelinqüents. No és el mateix un hacker que un ciberdelinqüent, d'acord? Un hacker és una persona que és curiosa per la tecnologia i un ciberdelinqüent és aquella persona que utilitza aquest coneixement per fer el mal. Normalment les motivacions són bastant semblants. Pot ser per ideologia, pot ser política o, normalment, sempre volen diners. Què hem de protegir, doncs?
hem de protegir els nostres dispositius i on emmagatzemem i les comunicacions de les dades. Aquests dispositius normalment es conformen de la part física, el hardware i el software, i totes elles han d'estar actualitzades. Per què? Per la part del hardware doncs, no funcionarà igual de bé i no tindrà les actualitzacions, no tindrà el suport adequat d'un maquinari que sigui antic que un de nou. De nou, no us dic que us compreu el millor del millor que hi ha ara actualment, perquè us sortirà molt car, però sí tenir un hardware que sigui més o menys nou. La part de software, de programari, doncs tenir-la actualitzada. Per què? Aquí és important saber que hi ha una sèrie d'equips de ciberdelinqüents i també de hackers bons, que troba diàriament vulnerabilitats al software, als programes, i que aquestes vulnerabilitats es poden explotar per entrar-nos i tenir accés a les nostres dades. Els fabricants el que fan és això, agafar aquestes vulnerabilitats, intentar solventar-les, i això és una cursa entre hackers, ciberdelinqüents i fabricants per intentar assegurar el nostre dia a dia, l'utilització dels nostres programes. És important tenir actualitzat tant el sistema operatiu com els programes, ja sigui WhatsApp, l'Office, etc. Bé, aquí us posem què és un virus o malware. Bé, un malware, al final, no és més que un tros de codi. Ara la paraula virus és molt famosa per la situació actual en la que estem vivint, però al final un virus informàtic no deixa de ser una cosa molt assemblada. És un tros de codi que infecta el nostre ordinador i li fa fer coses que no volem, no desitgem. Entre elles, això, espiar les nostres dades, fer canvis no desitjats, donar-nos publicitat, que el ciberdelinqüent pugui controlar remotament el nostre ordinador, i tot això ho hem de protegir. Com ens protegim dels malwares i d'aquestes infeccions? Doncs amb un antivirus principalment. Al dispositiu final hi hem de posar un antivirus que bé, n'hi ha de molts tipus, us recomanem sempre utilitzar de pagament. Teniu diversos, Kaspersky, Fortinet, teniu els de Symantec també, són antivirus, o Trendmicro també, que són japonesos. Són eines bastant potents i aquí sempre us recomanem utilitzar sempre eines de pagament perquè les gratuïtes, normalment, quan una cosa és gratuïta a internet, les teves dades al final el producte ets tu. I per això ho recomanem. Sempre les llicències mai han de ser pirates per seguretat i per normativa, i els antivirus és una cosa que hem de tenir sempre. A part dels antivirus, hem d'encriptar, hem de xifrar el contingut de les nostres dades, perquè ningú més, si algú té accés, que no les pugui veure, a no ser que tingui la password. Xifrar és molt fàcil, ho podeu fer si teniu Windows amb BitLocker, si teniu un Mac ja sembla que es diu Disk Utilities, qualsevol sistema operatiu té eines per xifrar. Hauria de ser Windows Pro, és més fàcil, però hi ha eines per tot. I xifrar les dades ens serveix per això, perquè un tercer no desitjat no pugui veure les nostres dades. També hem de xifrar els canals. Nosaltres, si hem de dir una cosa important o confidencial, no ho farem per trucada normal, perquè el canal no està xifrat. Us recomanaria que utilitzeu eines com WhatsApp, Telegram o Signal, que Signal diuen que és més segur, utilitzar Signal per dir les coses més importants. Bé, a part amb això entra també la política de passwords. Nosaltres, si xifrem les coses, hem de saber una password per poder entrar-hi, les nostres dades. Aquí és important tenir una política de passwords que sigui bona. Plantejar temes com que siguin les passwords robustes, que siguin llargues, alfanumèric, que tingui símbols també, que siguin difícils d'adivinar, que no siguin paraules, que no es reutilitzin i que es canviïn de tant en tant. Hi ha moltes passwords que el 80% de les persones reutilitzen les mateixes passwords. Això és molt dolent. Aquí us pot ajudar una eina que són els gestors de passwords. N'hi ha de molts tipus també, i de pagament i de gratuïts, el de sempre. Quins són els més famosos? Doncs OnePass, LastPass, Dashlane, teniu també el KeePass, que a Europa us recomanem. I bé, amb això us podeu buscar a la seva web i assabentar-vos de què van. Són eines molt útils i quan les proveu no les deixareu d'utilitzar. Al final, el gestor de password el que és tu te'n recordes d'una contrasenya, d'una password, i al final pots entrar a tots els teus serveis, totes les teves credencials, només en recordar-te'n d'una. D'aquesta manera pots tenir
diverses credencials complicades i les pots anar renovant de tant en tant i no has d'anar recordant-te de tota aquesta complexitat. Bé, ho ha dit el Carles també, la part de l'antivirus de mail també és important. No és el mateix tenir un antivirus al dispositiu final que al servidor de correu i al servidor de correu, doncs, aquest filtre, més aviat que antivirus, aquest filtre ens evita que ens entrin atacs de suplantació d'identitat, spam, podem controlar també l'spam, el correu brossa, i ens dona moltes funcionalitats que ens poden defensar d'atacs que normalment entren per correu. Altre tema important, les còpies de seguretat. Sabem que sempre poden haver errors tant físics com humans, i és important tenir les nostres dades assegurades en un altre lloc, una còpia. Podem fer les còpies, aquí ho veieu, doncs moltes vegades ho fem en un USB. No recomanem utilitzar un USB per coses importants, per documents i imatges, tot això sí, però arxius importants que voleu que perdonin el temps i que s'hagin de reescriure, no ho recomanem perquè la memòria flash és una memòria que s'esgota ràpidament, té bastantes escriptures i lectures, però s'esgota, i recomanem sempre, si heu de fer alguna còpia física, utilitzar un disc, que és d'aquests que teniu aquí baix, que sigui HDD o SSD, i també podeu fer la còpia al cloud. Al cloud molta gent no entén si hi ha seguretat, no hi ha seguretat. El cloud és segur si s'adopten les mesures necessàries. Si teniu una xarxa al cloud, tenir el firewall, un tallafocs, tenir les connexions assegurades. Tot això fa que el cloud pugui ser segur. També hem de mirar quin cloud escollir, perquè hi ha clouds que són d'altres països i tenen una normativa diferent. També és aconsellable agafar un cloud que sigui europeu i que tingui implementada la GPRD. Parlàvem també de connexions xifrades. Les connexions xifrades, aquí entra el concepte de VPN. Una VPN, al final, és un túnel que es crea entre el nostre ordinador i el servidor on volem, i un servidor extern que fa que nosaltres podem navegar anònimament i de manera segura, de manera xifrada. Al final, aquest túnel no deixa de ser una metàfora, perquè el que fa aquest túnel és xifrar les dades perquè una tercera persona no pugui veure-les. És recomanable, si nosaltres naveguem, si teletreballem, que molts de nosaltres ara estem teletreballant, o naveguem des d'una cafeteria o una biblioteca pública, utilitzar una VPN perquè són xarxes que poden no ser segures. També recomanem utilitzar una VPN corporativa, un Direct Access, que es diu, que normalment ho proveeix els servidors o els firewalls que tinguem a l'organització i que ens permeten accedir als recursos de dintre de l'organització des de fora, des de casa o des d'on estiguem, i de manera segura. Això ho hem d'implementar sempre. Bé, aquí, de seguretat HTTPS, una altra recomanació, i és que no hem d'accedir a pàgines que no siguin segures per fer coses importants o donar les nostres dades, com seria omplir formularis o realitzar compres. Si no és HTTPS, és HTTP. Què vol dir? Que no està xifrat. Per tant, un tercer pot llegir la informació. Si és HTTPS, la S és de Secure i és un protocol segur i xifrat, i d'aquesta manera podem assegurar que les connexions no les veuen un tercer. També és important veure el certificat. El certificat es veu al candauet aquest que veieu aquí a l'esquerra. El candau aquest, si li donem clic, podem veure aquest certificat, qui el dona i quina és la web a la que estem visitant. Això és important perquè no ens facin suplantació d'identitat, perquè hi ha maneres de suplantar o clonar pàgines. I d'aquesta manera robar la informació de la gent. Altres tipus d'atacs, com hem dit abans, el phishing. El phishing és un atac de correu electrònic que suplanta la identitat. Podem rebre un correu d'Amazon, per exemple, que digui que hi ha hagut un problema amb el nostre paquet i que necessitem fer uns canvis i ens donen un link per entrar. Aquest link segurament seria una pàgina clonada, una pàgina falsa, on nosaltres ens posarem les nostres credencials i ja està, ja tenen la nostra compte robada. Molt de compte amb això, el que hem dit, utilitzar un filtre de mail i ser previngut. Al final, la prevenció sempre entra dintre de la consciència de l'usuari i hem de ser desconfiats.
Hem parlat també de que és un servei de monitorització. El que tenim aquí darrere és un servei de monitorització de seguretat, un SOC, Security Operations Center. I per què és important? Perquè quan es perpetua un delicte, s'ha de fer un atac, s'ha d'estar monitoritzat a temps real, perquè els ciberdelinqüents també s'anonimitzen, també utilitzen VPNs i altres eines molt més complexes per passar desapercebuts. Tot això s'ha de monitoritzar a temps real i s'ha de denunciar a les autoritats. Nosaltres com a empresa som CSIR, que és un equip de resposta a incidents, i que ens permet estar en contacte també amb autoritats i altres CSIRs d'arreu del món. Bé, aquí també tenim, aquí us deixem també l'slide de la formació. Per què és important la formació? Doncs perquè amb formació s'eviten el 80-90% dels problemes que poden haver una empresa. La majoria d'atacs es poden preveure amb una bona conscienciació de l'usuari. L'usuari final és la part més vulnerable perquè és la part que normalment les empreses gasten molts diners en seguretat de firewall, que sigui antivirus, que sigui aquest sistema, que sigui l'altre, i integrar-los, que és important, i al final l'usuari és el que fa clic, el que dona informació per telèfon, etc. És important que hi hagi una formació constant a tots els usuaris de l'empresa, tant executius com la part tècnica, com la part més, no sé, qualsevol departament, perquè aquestes coses no passin. Amb això tindríem cobert la majoria de problemes que poden haver. Bé, aquí ara donaré pas a Maria. Abans, això, recordar-vos, tenir l'antivirus, encriptar el disc dur i les comunicacions, utilitzar comunicacions encriptades, utilitzar els gestors de passwords, les VPNs, serveis de VPNs n'hi ha molts, també. Podeu utilitzar NordVPN, per exemple, o demanar a la vostra organització, als tècnics, que us donin la VPN corporativa i que us la configurin. Els backups els heu de tenir tant al núvol com en físic, és recomanable. I bé, utilitzar els repositoris i els núvols que s'escaiguin. Si hem de complir la normativa europea, escolliríem un que la compleixi. Bé, tot això, tot el software ha de ser legal, actualitzat, i hem de tenir la consciència aquesta que ens poden entrar tant per navegador com per correu electrònic. I jo no m'extenc més, li dono la paraula a Maria Torra, que vostè que explica també coses molt interessants, i res, ens veiem aquí. Endavant. Gràcies, Joel. Bé, passes de fulla, sisplau. Bé, el meu apartat que correspon és a la protecció financera de les empreses davant dels ciberatacs. De la mateixa manera que qualsevol empresa té extintors o té sprinklers per poder-se protegir dels incendis i malgrat tot això i malgrat que pugui tenir unes parets més gruixudes o que pugui tenir també unes portes de seguretat que aïllin, etc., també tenen la pòlissa d'assegurances contra incendis, amb la ciberseguretat passa exactament el mateix. És a dir, nosaltres hem de seguir les recomanacions i hem de seguir el que ens diuen els professionals tècnics en la matèria de la tecnologia de la cibernètica, perquè no som entesos, perquè per molt que ens preparem tot això avança moltíssim, però a més hem de tenir en compte que financerament la nostra empresa no està preparada per poder fer front a pèrdues quantioses per culpa d'un ciberatac. Per tant, tenim uns ciberriscos que són imminents i que els hem de valorar i els hem d'externalitzar amb una pòlissa d'assegurances. Les pòlisses d'assegurances el que tenen és que donen garantia als riscos que les empreses tenen. Quins riscos són aquests? Un risc financer, un risc físic, un risc de paralització de l'activitat i, per tant, pot venir per molts cantons. És degut a persones, poden ser persones de dins o de fora de la companyia, pot venir de tècniques de treball perquè han quedat poder obsoletes, les hauríem de canviar, pot venir per les dades, perquè les dades són molt atractives i ens les volen prendre, pot venir perquè els nostres sistemes de recursos informàtics també han deixat de ser els vigents, els actuals. El ciberrisc és un risc financer, un risc físic i un risc de paralització.
I les conseqüències dels ciberatacs poden ser tant econòmiques com poden ser de pèrdua de la nostra reputació que hem adquirit al llarg de molts anys i que, en canvi, per conseqüència d'un ciberatac, la podem arribar a perdre perquè una conseqüència d'un ciberatac no ens afecta només a una sola persona, sinó que se n'en saben, arriba, diguéssim, a moltes més, arriba poder a molts afectats i tots aquests afectats que poden ser clients podem arribar-los a perdre. Per tant, la despesa o la pèrdua, diguéssim, que pot arribar a donar un ciberatac és quantiosa i ens hem de protegir financerament. Els efectes, diguéssim, que poden venir per aquests intangibles que poden ser les dades personals poden venir de virus, poden venir de fallada de funcionament del nostre sistema o instal·lacions informàtiques, poden venir d'actes malintencionats, poden venir de l'error humà, que pràcticament diuen que és el percentatge més elevat de les causes d'una conseqüència d'un ciberatac, perquè podem tenir un ciberatac, però si humanament estiguéssim molt ben preparats i ningú cometés l'error de clicar allà on no ha de clicar, vull dir, com aquest exemple d'aquesta pel·lícula, d'aquesta senyora que, evidentment, en aquell moment estava supercontenta que els seus companys se'n recordessin d'ella, doncs, tots som vulnerables a caure en errors d'aquest tipus. I no oblidem que estem en una època de molta incertesa degut al Covid-19 i hi ha moltíssimes persones que estan treballant des de casa seva i, evidentment, el treball des de fora de l'organització no té el paraigües de la mateixa organització i, per tant, no tens els companys al costat que puguin estar qüestionant coses que potser no hauries de fer o dir, etc. Després també pots tenir carència de proveïdors dels serveis informàtics, pots tenir una denegació de servei. En fi, hi ha moltes de les causes que ens poden afectar i que són amenaces per l'empresa. Les amenaces, les amenaces poden tenir repercussió per vulneració de dades. Evidentment, si aquestes dades que ens volen prendre ens les agafen, pot haver una fallada de seguretat perquè podem estar tenint totes les mesures de seguretat que ens han recomanat i alguna d'elles pot fallar i, a més ens pot provocar una aturada de negoci. Vull dir, ja sabem tots què significa una aturada de negoci, que ens baixa completament el que poden ser la font d'ingressos, el fet de no poder fabricar, de no poder facturar, no poder cobrar, etc. I, a més, podem tenir una extorsió cibernètica, que aquesta extorsió el que ens farà serà posar-nos en jaque, que ens demanen una quantia, diguéssim, monetària important. Normalment ho fan amb bitcoins o amb algun tipus altre de monedes d'aquestes, però que el que posen entredit és que si no paguem no ens deixen accedir a les nostres dades perquè ens les han bloquejat. Això pot suposar que si no estem assegurats, la negociació d'això és molt més complexa. Pot ser que caiguem amb la tentació de pagar quan potser no hauríem de fer-ho perquè la seguretat que puguem accedir a les dades és mínima, etc. Amb aquest efecte, el que també hem de tenir en compte és que la reglamentació actual de la protecció de dades també fa que tinguem un afegit en quant als riscos perquè la normativa, diguéssim, s'ha agreujat. És a dir, nosaltres anteriorment teníem una possibilitat d'unes sancions per unes faltes lleus, greus o menys greus, o molt greus, que anaven de 900 a 600.000 euros, però actualment les sancions ja s'apliquen directament a un percentatge sobre la facturació del 4%. Això no és poca broma. I l'altre tema que també s'ha agreujat és que abans, excepte determinades companyies, que podrien ser de telecomunicacions, que estaven obligades a notificar-ho amb els afectats, actualment la notificació és obligatòria per tothom.
Això no vol dir que tothom ho faci, però la normativa diu que ho has de fer. Amb la qual cosa estàs en fals envers els teus afectats, els possibles clients, personal, etc. I, a més, amb l'organisme, diguéssim, que controla això i que pot sancionar. Bé, la nostra empresa els hi pot afectar un munt de coses. Pot patir un atac de ransomware, pot tenir noves variacions de malware, els atacs o de negació de servei, poden haver, com he dit abans, els errors o omissions o actes malintencionats d'empleats. No oblidem que els empleats poden estar molt bé en un determinat moment en una empresa, però hi poden haver canvis. Tots sabem de casos en què alguna persona que ha estat molts anys en una empresa, per els motius que sigui, l'han tingut d'acomiadar i hi ha hagut casos en què posteriorment a aquest acomiadament ha succeït que un virus o alguna cosa interior que ha deixat instal·lat aquesta persona s'ha despertat i ha fet de les seves. Evidentment, això és un mal de cap afegit. Els atacs de suplantació d'identitat ja us els han explicat, sobre el phishing, els riscos derivats de la regulació, com us comentava, de l'Agència de Protecció de Dades, i, evidentment, també hi ha els riscos de l'outsourcing, és a dir, quantes empreses tenim les nostres dades, per exemple, del personal, de tota la plantilla, derivades en una gestoria que ens fan les nòmines i que ens fan totes les declaracions, etc. No és només les nostres dades que protegim a casa nostra o dins del nostre sistema informàtic, sinó els que protegeixen els nostres proveïdors. És a dir, ho fan bé ells, no ho fan bé? Quina responsabilitat tindrem nosaltres? Perquè si ells els hi prenen, nosaltres ens deriva una responsabilitat. Bé, resumiré. La ciberassegurança té dues vessants molt clarificades. Una que és la que ha de protegir els danys propis i l'altra que és la que ha de protegir els danys a tercers. És a dir, danys propis són precisament les despeses que podrem arribar a tenir per donar una resposta a l'incident i, per tant, necessitarem la intervenció d'especialistes assessors especialitzats que coordinin i gestionin aquestes respostes i tot això vol dir un cost imprevist probablement dins del nostre pressupost. Després tindrem que tenir la pèrdua per arribar, diguéssim, a recuperar totes aquelles dades que poden ser personals o no personals. De fet, poden ser dades que són del nostre know-how i que realment ens poden fer molt de mal. O que dades que no són dades o que el que fan és limitar el treball, diguéssim, de maquinària perquè accedeixen, o sigui, quanta fabricació està controlada informàticament i que el bloqueig d'aquestes màquines poden fer trontollar tota la fabricació d'una planta. Hi pot haver la interrupció del negoci, és a dir, quant cost hi tindrem que afegir per hores extres del personal per poder atendre aquell ciberatac o el temps que no podrem facturar, que no podrem cobrar dels nostres clients, en fi, tot afecta, diguéssim. I l'extorsió cibernètica, si realment s'arriba a la conclusió que s'ha de pagar per poder sortir del pas. Això, evidentment, és prudent que tinguem que contractar especialistes en fer-ho, en analitzar-ho, en poder saber si les dades que ens estan demanant són realment tan recuperables a efectes d'una extorsió o són molt millor deixar de pagar per poder obtenir-la d'una altra manera. És a dir, alterar o corrompre o danyar, manipular o esborrar o destruir les dades, tot això és millor que un bon expert ens ho digui i ens ho faciliti per poder prendre la decisió que calgui.
I llavors parlaríem dels danys a tercers. És a dir, el fet que nosaltres tinguem en la nostra custòdia dades personals i ens les prenguin, és probable que el que tinguem és que respondre davant d'aquests afectats, perquè els hi haurem d'haver dit, els hi haurem d'haver posat un centre d'atenció telefònica per poder atendre a les seves preguntes, a les seves consultes, i si finalment no estan d'acord amb com hem actuat i ens reclamen, doncs haurem d'atendre aquesta reclamació, amb la qual aquesta reclamació pot ser via civil, pot ser via judicial, efectes, etc. També no perdem de vista que podem tenir efectes el que és les mitjans, o sigui, les pàgines web poden ser vulnerades, poden ser utilitzades, als afectats se'ls pot afectar, o sigui, se'ls pot vulnerar els seus perfils dins de les xarxes, poden tenir problemes que utilitzin el seu perfil per activitats o actes realment delictius o si més no, immorals, per exemple, amb la qual tot això ens provocarà una reclamació i una resposta que haurem de donar, que evidentment això tindrà un cost important. Amb tot això no vull ja estendre'm en què hi haurien fiances, poder penals, etc. Vull dir, tot això és tota conseqüència del mateix. Jo acabaria dient per què contractar una pòlissa de ciberassegurança. Vull dir, en principi, ho estem dient des del començament, hi ha una dependència digital de les empreses total, hi ha un augment constant de ciberatacs i més en aquest moment de la vulneració personal i de l'empresa en quant al Covid-19 que ens ha fet treballar remotament, molt més del que fèiem abans. Probablement això s'instal·li encara molt més, en la qual hi haurà molt més ports oberts i molta més facilitat de probables errades tecnològiques, de no autorització, etc. Avui en dia el que podem dir és que els lladres del segle XXI entren per unes altres finestres i nosaltres hem d'estar protegits. I el mateix que protegim una casa perquè no hi hagi un incendi o no entrin a robar-nos, el mateix hem de protegir l'empresa. A més, sabem que els ciberatacs han augmentat considerablement. Durant tot aquest primer semestre de l'any ha sigut espantós la quantitat de ciberatacs que hi ha hagut, que s'han provocat, i el cost de recuperació de tot el que nosaltres podríem perdre realment és elevat. Per tant, la ciberseguretat, el fet que no sigui al 100% garantida, dona peu a la necessitat de contractar una ciberassegurança. I finalment el que hem de dir és que la reputació que l'empresa fa la pot perdre, o sigui, l'ha conquerit en molts anys i la pot perdre en qüestió de minuts. Finalment, el que volíem proposar-vos és que amb tots els membres de la cambra, l'ITAIS us proposa una anàlisi de ciberseguretat gratuït per analitzar els hackejos, el mail corporatiu de franc, així com una proposta de ciberassegurança que us proporcionarem nosaltres sense cap mena de compromís, però que veureu que és molt convenient per al cost que això suposa estar ben protegits. Moltes gràcies i cedeixo la paraula a en Carles. Molt bé. Moltíssimes gràcies per l'exposició que heu fet. Carles, no sé si volies afegir alguna cosa. Bé, de fet, ja la Maria, auditor de ciberassegurança, ja ho ha explicat molt bé. En principi, això, prudència, sentit comú i que si necessiteu professionals en aquest camp, teniu la Maria i nosaltres, on podem ajudar-vos a ser empreses més cibersegures i, per tant, per evitar tancaments que no vinguin donats per altres circumstàncies, perquè al final que t'hagin hackejat o que no tinguis una previsió de com arreglar-ho
pot representar que l'empresa pugui caure en qüestió de setmanes. Totalment. Si us sembla bé, entrem al torn de preguntes. Tenim alguna pregunta? Si us en sembla, jo les disparo i contesteu el que consideri. A veure, ens pregunten si podeu repetir el nom d'algunes de les empreses per al control de contrasenyes. Ja ho tens a... Un momentet. Sí, si us voleu, les puc escriure per aquí? Mira, aquí tens WhatsApp. Vale. En surt live? Sí. Vale, per aquí. Si ens pots dir alguna de les empreses. Us ho dic, una doncs, podria ser LastPass, l'última contrasenya. Altres de més famoses, doncs, Dashline. Tenim també el KeePass, que és recomanable també. OnePassword. Crec que amb aquest ja teniu per escollir. Molt bé. Sí? Sí, crec que dona... Us hem respost? Perfecte. Llavors, ara, el tema de les assegurances. Ens pregunten, amb el tema del teletreball, amb la situació que estem actualment, les ciberassegurances cobreixen aquest tema del teletreball? Sí, hi ha companyies que tenen el teletreball cobert. No totes, però sí que n'hi ha, almenys a les que nosaltres treballem, ho tenen contemplat. És a dir, la vulneració que puguin haver quan les persones, els empleats, estan fora de l'empresa, no és una cosa només amb el teletreball, sinó que inclús amb les persones que viatgen contínuament per l'empresa els hi pot estar succeint, els hi pot succeir. Utilitzar wifis desconegudes, poden estar amb aparells que els hi poden estar prenent els accessos, etc. I, per tant, sí, la ciberassegurança és un dels riscos que tenen coberts. Molt bé, Maria. Crec que tenen moltes preguntes d'assegurances, les ciberassegurances. No sé si ho has comentat, pregunten, suposo que si hi ha extorsió, la ciberassegurança cobreix o no? Quines condicions? Mira, amb la ciberassegurança el que t'estàs garantint és el cost de les persones expertes en poder atendre, diguéssim, el cas d'una extorsió. És a dir, l'extorsió, clar, és algo molt imprevisible, crea un caos, diguéssim, dins de l'empresa perquè no se sap massa bé com s'ha d'actuar i, evidentment, s'ha de donar coneixement als Mossos d'Esquadra. Normalment els Mossos d'Esquadra diuen que no s'ha de pagar, però, evidentment, si el que t'han fet és un bloqueig total de les teves dades i del teu sistema informàtic, doncs seria bo saber fins a quin punt hem de fer cas o no hem de fer cas. I per això els experts en aquest tema poden estar amb la negociació, saber valorar realment si és cert el que estan dient, vull dir que no és una extorsió falsa, per dir-ho d'una manera, i que pogués no afectar de la manera que ho estan dient. I després, evidentment, pagar si és necessari, o sigui, si arriba a la conclusió que s'ha de pagar perquè si no hi ha més remei, doncs la ciberassegurança hauria de cobrir aquest cost. Molt bé, molt bé. I mira, ara veig que tenim aquí un altre. Si el servidor està al núvol, és necessari fer-la o ha de ser l'empresa que tingui el servidor? El núvol, perdó. Les empreses, totes empreses que tenen, o sigui, que estan amb el tema professional de la ciberseguretat han de tenir la seva pròpia pòlissa de responsabilitat professional al respecte, no? Amb la qual cosa, si una empresa del núvol fallés i tu tinguessis un problema, depèn del problema, si ha sigut ocasionat per ells per la seva falta, diguéssim, de ciberseguretat, evidentment podries anar contra ells. Però com totes les assegurances, és bo que tu tinguis la
teva ciberassegurança per poder atendre ràpidament els danys que tu puguis patir o que pateixin tercers per culpa teva i que després aquesta companyia repercuteixi si creuen convenient que l'error ha vingut del núvol. Però el que és evident és que el núvol són empreses professionals i com a tals també reben moltíssims ciberatacs. Per tant, jo crec que és bo tenir la teva pròpia ciberassegurança per poder fer front a qualsevol cas que tu tinguis un atac. Molt bé, Maria, molt bé. Veig que el Carles estava posant el vídeo de HP sobre ciberatacs, el link. Carles, l'hauràs de compartir amb tots els participants, perquè si no... Sí, comparteix-lo amb tots els participants. Ara ho veig. Disculpa. No, no passa res. Ara és que m'he fixat ara, dic, home, anem a fer-ho. Així ens teniu ja el link del vídeo. De totes maneres, que sapigueu que us farem arribar la presentació. Per tant, qualsevol cosa o consulta, doncs amb la presentació segur que acabareu de concretar algun dels temes, perquè crec que heu fet una pinzellada molt ràpida de tot. Sé que és un tema molt en profunditat, sé que vosaltres en sabeu molt d'aquestes coses i que podeu aportar molt de coneixement, que és el nostre objectiu. I no sé, Maria, Carles, si voleu fer alguna aportació final. Sí. Parlant del tema aquest del núvol, hi ha gent que et diu, home, és que tot el que està en el núvol ja estic segur, ja funciona. No és veritat. Això no és veritat. És a dir, perquè estigui en el núvol no té per què funcionar bé. I, per tant, tu quan tens les coses situades en un data center han d'estar protegides igualment. I, per tant, què vol dir això? Que necessitaràs posar mesures de precaució. Podràs contractar un firewall. És que si no el tens, allò també està desprotegit. Per tant, no perquè estigui en el núvol està bé, sinó que ha d'haver-hi mesures de protecció. Per exemple, el que dèiem abans, el correu electrònic el tenim en el núvol, Google, Microsoft, el 365, sí, però si no posem mesures de precaució, com el que dèiem, un software d'antivirus en el núvol no té per què estar segur. Tenen mesures de protecció, però s'han d'afegir de noves. I, per tant, ha d'haver-hi antivirus, també, tant per Google com també per Microsoft, perquè si no tens aquest antivirus situat en el teu servidor del núvol, també tens problemes que poden sorgir per la no protecció del núvol. Per tant, també requereix la seva atenció. Perfecte. Doncs, no sé, per part de cambra, donar les gràcies a vosaltres per haver participat i Maria, Carles, ha estat un plaer i als assistents espero que us hagi aportat una miqueta de coneixement i que en properes webinars puguem comptar amb la vostra presència. Moltíssimes gràcies i qualsevol cosa ja sabeu, la Cambra de Comerç de Barcelona us ajudem. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia.